Feia temps que no es veien els esquirols del Parc Natural de Collserola, però aquestes imatges demostren que encara n'hi ha i, a més, quin n'és el comportament. S'han aconseguit gràcies a unes càmeres col·locades pels professionals de l'estació biològica de Can Balasc. És un estudi que es fa per recopilar dades i mostrar l'impacte que provoquen en la fauna i la flora les infraestructures com l'autopista o la via dels ferrocarrils i també l'impacte que generen les activitats de les persones. Collserola és un parc natural petit, amenaçat, pressionat, fràgil, però amb uns valors clarament objectius. Bàsicament el repte és com mantenir, preservar i millorar la natura, la biodiversitat, en un espai tan aïllat, rodejat i impactat d'una manera per totes bandes. Per conèixer en quina situació es troben els animals, es col·loquen les càmeres en diferents punts del bosc. Són aparells que s'activen a través de detectors de moviment i graven també de nit. Què en traiem d'això? Doncs vídeos de genetes, perquè és un animal bioindicador que ens indica com està l'estat del que l'envolta, saber quantes hi ha, quines són i poder també una mica fer una distribució de la població que hi ha. També s'estudien els sons de la natura a través de gravadores d'àudio. Els micròfons enregistren el so ambiental i el de les espècies d'ocells que hi viuen. Del material recopilat fins ara es dedueix que la fauna de Collserola necessita un espai tranquil amb refugis on poder criar i sense alteracions de l'hàbitat per mantenir la biodiversitat. Una situació que es pot fer realitat si tothom en pren consciència.